Sí, esclar. Sisplau, voldria que me'n fes 5 cèntims, que m'ho comentés vostè mateix. 4 paraules, sí. Oh, esclar, justament per això li truco. Sí. No volia dir això. Vostè és el batedor número 1 dels nois de Tòquio, per això vull que m'ho expliqui vostè mateix. Quina relació té amb la noia que va sortir aquest dia de casa seva? Què vol dir? No accepto cap excusa. Què s'ha cregut vostè? Això és inadmissible. A mi no em penja ningú al telèfon. M'has sentit? M'has sentit? Soc un periodista especialitzat en esports, però últimament no faig res més que córrer darrere dels escàndols. Lladre! Agafeu-lo! Agafeu-lo! Sorteu del mig! Sorteu del mig! Aparteu-vos! Oh! Que moda! Sí! Li has fet fotos? Sí, moltes, moltes. Perfecte. Genial. La noia que guanyarà el Premi Nacional d'Honor. El nostre periodista ens explica que la clau amb què va deixar el lladre fora de combat és la millor prova que esdevindrà una de les millors judoques japoneses del futur. Hem remogut cel i terra per trobar-la. No, has d'escriure alguna cosa més emocionant que capti l'atenció dels lectors. Això és massa moderat. A més, vull una foto de la seva cara. Com era en realitat? És que, per desgràcia, des d'on érem no la vam veure gaire bé. Però què dic? Això no és el més important. Tothom espera i desitja que surti un gran esportista. Aquesta noia té fusta d'estrella. Conec molt bé el món del judo. Ni els mundials de futbol ni el campionat de tennis de Wimbledon tenen res a veure amb els esportistes japonesos. Aquesta noia serà la número 1 del món i que no se n'adona. És la notícia de l'any i vostè vinga a fer escarafalls. No podem perdre el temps darrere d'avorrits escàndols d'atletes. Has acabat, Matsuda? Mira, noi, no escriguis coses massa serioses. Els nostres lectors esperen articles distrets. És un insult, aquesta foto. Com pot dir que no m'ho prengui seriosament? Com pot dir-ho? En faré còpies. Què et passa, Ginger? On és la teva fortalesa? Avi, he fet 100 flexions de braços, 100 de cos, un centenar de ponts i salts i finalment combat lliure. Calla, Ginger! Fes el favor de seure ara mateix. Ja estic asseguda. Què significa això? Vaig estar tot el dia pensant on t'havies ficat a l'hora de la nostra classe. Tens prohibit els combats amb les persones de fora. Avi, no va ser cap combat. Vaig deixar un lladregot estabornit i prou. Hi havia una senyora demanant ajuda. Tant me fa que sigui un lladre, o no! Ginger, et convertiràs en una judoka que representarà la propera generació del judo japonès. Faràs el teu debut quan el judo femení es reconegui oficialment com a esport de competició en els propers Jocs Olímpics. Ho tinc tot planejat, m'entens? Guanyaràs la medalla d'or dels Jocs Olímpics. I el teu objectiu és el Premi Nacional d'Honor. Vas d'anar darrere d'aquest noi com si no tinguessis res més a fer en la vida. Avi, has entrat a la meva habitació quan jo no hi era.
T'escric des de la meva habitació. La dolça flaire de les flors entra per la finestra. T'enyoro molt, tinc moltes ganes de veure't. Oh, la teva cal·ligrafia fa de mal llegir. Aquesta intromissió no m'agrada gens. Per molt que siguis el meu avi, no tens cap dret a llegir la meva carta. Quina relació tens amb aquest xicot? Espero que no sigui massa íntima. Encara ets jove i no has de pensar tant en aquestes coses. Jo sé el que et convé. No em parlis com si fos beneita. Oh, Ginger, espera't. No siguis així. Si guanyes la medalla d'or als Jocs Olímpics i el Premi Nacional d'Honor, et vindran al darrere una pila de nois. No m'atabalis més. Per què és tan important el Premi Nacional d'Honor o la medalla d'or? Pels Jocs ja seré gran i, mentrestant, què en faré de tots aquests anys de joventut que em queden per arribar-hi? Viuràs experiències irrepetibles. Oh. Des que sóc petita he fet sempre tot el que m'has dit sense protestar, però ara s'ha acabat. Vull ser una noia com les altres. Vull enamorar-me com fan les noies normals i corrents. I una altra cosa, no entris a la meva habitació quan jo no hi sigui. No et vulguis enganyar tu mateixa. Ara aquí penso. A la cuina hi ha un dolç llucant. Què s'ha pensat? No té cap dret a decidir sobre la meva vida. Me'n vaig a l'escola. Adeu. Ha de ser aquí. Porten el mateix uniforme. No et fa angúnia. Si el director se n'assabenta, es posarà com una fera i ens clavarà un escàndol que farà història. Vols parar de remugar? N'estic fart de passar-me la vida darrere les xafarderies i de trencar-me el cap per escriure articles que només interessen la gent que no té res a fer. Estem a punt de descobrir la superestrella del futur. Segur que el director ens ho agrairà. No ho sé. No ho veig gaire clar. Ara sí ja m'ho han dit. Superbestial, no es pot aguantar! El festival de l'escola té un xiquiball solitari. No hi estaré més amb tu. Quan acabi l'escola farà el seu debut com a cantant. No penso en res més que trobar-te al mar. Perquè em diguis ja si és veritat. Però què li troben a aquest Nishikimori? Ei, nois, no us puja la mosca al nas quan veieu totes les noies tan emocionades amb aquest paio? Sí, aquest paio ens carrega. La bellesa exterior és una cosa molt superficial. S'ha de mirar l'interior. L'important d'un home és a dintre seu. Un home hauria d'estar orgullós del seu interior. Des d'aquest punt de vista, sóc prou atractiu. No et sembla? Sí, 100 voltes al recinte de l'escola. Perdona! Ja per mi, si és No suporto aquest paio. El podem amenaçar. Feu-li una cara nova. Qui és aquest home? Jo tampoc puc veure en Nishikimori. La seva malèfica influència ha arribat fins a la meva neta mateixa. Influència? N'estàs segur, avi? La meva neta era dolça i pura, però ell l'ha forçada infinitat de vegades. Ara ja no és la mateixa. Es passa el dia donant voltes per les discoteques, guarnida amb vestits tan llampants que fan mal als ulls. les discoteques! I per postres, aquest brètol la va enganyar i la meva nena bufona es va posar a fer una feina indecent per mantenir-lo. Veure-la així em fa bullir la sang, però jo ja soc vell i a mi no m'escolta. Em fa patir molt i cada dia estic més malalt. Ja no sé què és la salut. Et trobes bé, avi? Nishikimori. No et perdonarem mai! Mira, aquesta deu ser ella. Ginger Inokuma escolar. Ho ha de ser per força. I posaria la mà al foc. Mira, la mateixa adreça que en Jigoro Inokuma. Jigoro Inokuma.
Aquest nom és desconegut del tot. En Jigoro Inokuma és un judoka genial que va guanyar 5 vegades consecutives al Campionat Nacional de Judo del Japó. La Ginger Inokuma deu ser la seva neta. Això està fet. Sí? Què tens, Ginger? La competència és duríssima. Vés a sac. Un moment, noies, no us atabaleu. Me'n vaig cap a casa. Què hi faig aquí? Ginger! Pobreta, em fa tanta pena. S'ha enamorat d'un noi que surt amb un grapat de noies alhora. Ja sóc aquí. Avi? Avi? Avi, que hi ets? Oh? Vinga, endavant, Ginger. Digui, sóc en Hikikomori. Digui. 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 Qui truca? Qui truca? M'he equivocat, perdoni. Hi ha algú? Hi ha algú? Hi ha algú? Qui és? Per què no truca al timbre? Oh! T'he descobert un lluitador emmascarat! No, no és veritat. És per tenir la pell fina. Quines coses de fer. Ets un xicot ben estrany. Però què vol? Si ha vingut a fer-me una entrevista ja se'n pot... Espera't. Què fa, bon home? He vingut a dir-te una cosa molt important i espero que facis el que et dic. Deixa en pau la meva neta. La seva neta? Que la deixi en pau? Et parlo de la Ginger Inokuma. Inokuma? A veure, aquest nom no l'he sentit mai. Miri, em van 50.000 noies al darrere. És impossible que recordi tots els noms. Kiyoikute Kishido! No vols enamorar-te de veritat d'una sola noia? Què fas anant de papallona per la vida? El meu agent sempre em diu exactament com m'haig de comportar. Com que totes les noies m'adoren, procuro no decantar-me per cap en particular. Adeu. Adeu. Un moment. Escolta, si tornes a tocar la Ginger, t'hauràs d'enfrontar la meva clau mortal. De fet, no la vull fer servir per un motiu tan absurd com aquest. Ei, entens? Va, agafa això i vés-te'n d'una vegada. No em facis perdre més el temps. Estàs content, ara? Què és això? Què em dones? El meu autògraf i una fotografia. Una cal·ligrafia llastimosa. La milloraré. Au, té. Això més o menys ha de ser per aquí. No sé si està bé ficar-nos on no ens demanen. Som-hi. Ai, sí! Què? Has gosat anar a veure en Nishikimori a casa seva? Molt bons. Aquests dolços de maduixa són boníssims. Tinc tanta vergonya que no el podré tornar a mirar mai més a la cara. Ginger, no em vols tastar cap? Ets monstruós, avi! No vol menjar cap d'aquests dolços tan bons?
Aquesta nena no hi toca gaire últimament. Una delícia. Hi ha algú? Que la Ginger fa judo? No em feu riure. Són marinats a casa, tasteu-los. Moltes gràcies. Sí, vaig guanyar 5 vegades seguides el Campionat Nacional de Judo. Va ser fantàstic. Va ser una experiència meravellosa. En aquella època tothom em considerava un geni del judo. Esclar. Però és una vella història de fa 30 anys. Fa molt de temps que vaig deixar el judo del tot i ara dirigeixo una clínica i vaig sempre de bòlit. Ensenyar judo a la meva neta és massa feina. No tindria temps per fer-ho ni que ho volgués. Impossible. Oh, tingui. Rokudan Inokuma. Soc Shishidan, noi. Perdoni, Shishidan Inokuma, pot ensenyar-nos el seu dojo de judo? De seguida es veu si s'hi practica el judo regularment. No hi tinc cap inconvenient. El meu dojo de judo, on vaig vessar sang, suor i llàgrimes, s'ha convertit en una gran pista d'automòbils. Aquí em distrec els comptats dies que no he d'anar a la meva clínica. Això és molt divertit, sabeu? Teniu. I jugueu amb mi una estona. Perdoni, però hem de marxar. Veniu algun dia a veure una cursa. Estaré molt content d'ensenyar-vos tots els meus cotxes. Sí, gràcies. I perdoni, se'ns ha fet tard. Val més que correm, Matsuda. Adeu. Així. No penso permetre que uns sensacionalistes d'estar per casa maregin la meva Ginger. Farà un debut espectacular. A reveure, Ginger, a reveure. És la Ginger Inokuma? No ho sé segur. Segons aquell home, aquesta noia no té res a veure amb el judo. Però aquell home feia cara de tenir un secret. T'ho sembla? Va, vine. Sí. Ai, Shikimori, no ens oblidis quan siguis cantant professional. No, però heu de comprar els meus discos. Oh, i tant! Et serem fidels tota la vida. Gràcies. També heu de comprar els meus... Aquest noi no és conscient de tot el mal que fa amb la seva actitud. Potser encara hi torna amb la Ginger. Ara veurà. L'espantaré una mica. Oh. Però qui ets tu? Nishikimori. M'han dit que has jugat amb una noia innocent i que després l'has obligada a fer una feina degradant perquè et mantingui. Què? Ara rebràs tot el pes de la justícia! Espera, que no s'escapi! Si fuges per evitar una confrontació és que no vals ni una escopinada. Auxili! Espera, Nishikimori! No te'n vagis! Pagueu-lo fins que el cor us digui prou. Nishikimori! Què has dit que he fet? No facis l'orni, ara! Ginger? Estava a punt de desmaiar-se, però el nostre periodista encara ho va veure. Algun dia aquesta mateixa escena
la tornaran a presenciar tots els ulls del món. Ho has vist ara, Ginger? Aquest noi ha demostrat que és un covard i un figaflor. Ensenya-li el que saps fer. Nishikimori, Sí. si tens algun problema, no t'hi amoïnis. Vine a buscar-me i jo et defensaré. Oh. D'aleshores ençà, sempre que em veuen, Nishikimori m'evita. És com si li fes por. Mai més! No penso tornar a fer judo mai més! Avi... Escolta'm, Ginger, el judo és el més important de la teva joventut.一体何のことじゃ。とぼけないで。そうして男なんぞにチャラチャラしてられるのも今のうちじゃ。国民栄誉賞をもらえるようにこのわしがお前にぴったりのライバルを見つけてやるわい。本当にもう。次回やわら。見つけた。やわらのライバルは究極のお嬢様じゃ。必ず見るのじゃぞ。